Busca un local a la teva mida. Només el teu. Només el teu local ideal. Perquè, en general, el local ideal no existeix. Són varis els factors que entren en joc per descobrir aquest local fet a la teva mida. S'adapta a la forma de vendre el teu producte? Està on estan els teus clients? A l'aparador, l'entrada, l'interior? S'emmotllen a la forma de comprar, passejar i viure del comprador? Els seus possibles defectes es poden resoldre i superar? El seu preu i manteniment encaixen amb el teu pressupost i el teu pla de negoci? Quantes més respostes positives, més a prop estàs del teu local. Es un plano de Reus, sí. Yo no conozco mucho de Reus, pero sí me oriento mucho con la Plaza Prim, que es esta de aquí, ¿sí? Que es donde estaba el antiguo casino, con lo cual el Expomóvil lo tenemos aquí a redondita verde, que está allí, ¿lo visualizáis? O sea, estamos hablando del centro histórico, ¿no? Toda aquella zona de los Rabales, de calles muy estrechas, muchas calles se han peatonalizado, o sea, estamos hablando del centro histórico puro de Reus. Capacitat gran de respondre preguntes, perquè entre altres coses, per exemple, no sé si s'aprecia molt bé aquí teníem una alçada determinada que només ens permetia construir a una planta, no? Doncs, bueno, en funció d'aquest concepte que us deia, del valor del tornar a néixer, del tornar a entrar i aquesta aparició vam aconseguir, no vam argumentar que era necessari obrir un pis més per després col·locar-hi una sèrie de serveis que formaven part del concepte que havíem dit. Hem dit que era un centre dinàmic, que passarien coses, que hi haurien activitats, doncs molt bé. Des que es va obrir aquest centre fins avui, trimestralment, aquí hi ha un programa complet d'activitats. Estructura i organitza la teva botiga. Distribueix el local per situar el producte. Crea i marca les àrees i espais que necessitis. I, sobretot, pensa en el teu establiment com en un circuit o passeig on el teu client pugui veure i accedir fàcilment i còmodament als productes que vens i als serveis que ofereixes. Per on entrarà el comprador? Què vols que trobi en primer lloc? Com evitaràs que s'ensopegui amb algun obstacle? O pots dissenyar algun recorregut que l'interessi i el sorprengui? Com us he explicat, és un local que s'ho permet, altres locals tenen un aparadoret petit. Aquest té la gran sort de tenir molta façana. Llavors, quan transitem, sigui per el carrer Francesc Ciurana, sigui per la placeta, sigui inclús des de la carretera Barcelona, tota la botiga ja es veu. Per tant, la botiga ja és l'aparador. Llavors, aquesta creu, que és una mica l'emblema de la farmàcia que ens va agradar que hi fos, ja té un producte més petit exposat pel que passa més tocant la vorera de la farmàcia, que es queda encantat mirant el que sigui, però que també veu tota l'aparador de dintre, que és la farmàcia és l'aparador. I a part, hem deixat aquests volums a terra al voltant de la creu perquè en un moment determinat, mira com va ser Nadal o quan vinguin, no sé,